lloc tranquil on poder ballar amb calma. Amb aquesta premissa, l'Esbart Dansaire de Granollers ha organitzat una ballada a la plaça Perpinyà. Ho han fet amb el títol Balles a plaça i amb la vocació de portar a la festa un espai de ball tradicional i català. Són balls molt senzills, populars, que s'havien perdut, alguns s'estan recuperant, alguns ja s'estan començant a ballar molt, però vaja, podem trobar mazurques, balls, sus, focs, rock and rolls inclús, però vull dir que és un ball molt de participar, molt fàcil, i que tothom s'hi pot apuntar sense cap problema. Qui ha posat la música ha estat la Copleta de la Copeta, una formació de joves músics entre els que hi ha el ballesà Marçal Ramon, que alhora és membre de l'Esbart. Per tant, hi ha hagut una bona comunió entre músics i el públic assistent. Estem molt contents perquè és un ball que ha de ser un ball tranquil. L'opció nostra no és ni la multitud, ni que estigui molt ple, sinó que tinguis espai per ballar, que et sentis còmode, que si balles, balles, i que si te sentes una estona, te sentes, i si vols xerrar amb l'un o amb l'altre, doncs no hi ha cap problema. És el concepte de ball d'abans. La decoració de la plaça amb espelmes a les taules i garlandes de colors com els embalats d'abans va d'acord amb la filosofia d'aquest ball tranquil. Ja fa uns anys que el van començar a impulsar l'Esbart i Pastel Pas, i té un seguit de públic ben fidel.